Demanarà el que té que dir sobre l'educació i la sanitat el senyor Morera. El seu torn. Moltes gràcies. Per a Compromís és una qüestió essencial, tindre una sanitat i una educació pública i de qualitat. Per això és necessari canviar de govern, perquè el govern del PP ha precaritzat la sanitat i l'educació. Ha fet una gestió privada dels nostres hospitals i en educació estem en una situació catastròfica. Si no, tindria que preguntar-li per què no vol que l'informe PISA de la OCDE faci una radiografia de la situació de l'educació pública a casa nostra, perquè és catastròfica. Perquè des que vostè governa, el símbol ha sigut el fracàs escolar dels nostres xiquets i dels nostres joves i els barracons. Per tant, nosaltres, des de Compromís, agraïm als professionals, als funcionaris, als professors, als metges, a l'Escola Valenciana, als infermers, a tota aquella gent que en unes condicions precàries, difícils, amb poca inversió, la pitjor d'Espanya, i després amb els retalls socials dels empleats públics que ha fet el govern del PSOE de Zapatero, podíem haver compensat en productivitat, li ho vaig dir a les Corts Valencianes, senyor Camps, estan fent un treball intens. I jo, com a usuari lleial de la sanitat pública, de l'educació pública, dic que tenim un compromís amb aquests serveis públics bàsics perquè garanteixen l'estat de benestar. Ni la sanitat ni l'educació són un negoci i no ho són per a Compromís. Vostè ha incomplit el seu programa electoral. Falta l'Hospital d'Ontinyent, l'Hospital de Torrent, l'Hospital de la Vall d'Uxó. Van dir que es farien en aquesta legislatura i no els ha fet. La nova fe ha reduït llits i s'ha fet més pensant en l'autobombo que en la bona gestió i operativitat dels professionals que n'hi ha allí. S'ha encarregat l'Hospital Infantil de la Fe. Però tot això s'ha d'arreglar. S'ha d'arreglar amb una bona inversió pública. No gastant-nos-ho en altres coses, en juergues, en saraos, en inversió pública i de qualitat. Des de Compromís ens comprometem que el nou govern de la Generalitat impulsarà l'educació gratuïta del 0 a 3 anys, com passa en altres llocs d'Espanya i així no passa. I això és una necessitat bàsica per a garantir l'equilibri i garantir la reciprocitat de totes les persones. Per això agraïm a tota aquella gent que va donar la seva firma per aconseguir que aquest objectiu, que és bàsic, sigui una realitat. Per tant, nosaltres ho diguem claríssimament. Volem garantir plenament els serveis públics i de qualitat, llevar del que és innecessari i crear molta ocupació en l'educació i la sanitat. I, per tant, dir també que si vostè creu tant en els nostres rectors i en les nostres universitats, per què les ha tingut a pa i aigua? No pot ser. No pot ser que les nostres universitats siguin les pitjors dotades de tota Espanya. Cal una inversió decidida en sanitat i en educació i en Compromís és possible. Propostes sobre infraestructures i medi ambient del candidat de la coalició Compromís. Senyor Morera, al seu torn, 3 minuts. Moltes gràcies. Des de Compromís considerem que necessitem infraestructures de vanguardia del segle XXI. Ara calia una gran inversió en obra pública necessària per a generar llocs de treball, però com que no n'hi ha un duro, ens hem de conformar en unes infraestructures del segle passat. Unes infraestructures segures, segures per evitar drames com l'accident de la línia 1 del metro. Hauria sigut un gest d'humanitat rebre les víctimes de la línia 1 del metro. Un gest d'humanitat, perquè per culpa de la falta d'inversió en infraestructures segures, com la línia 1 del metro, ara estem lamentant aquestes conseqüències. Infraestructures ben dissenyades, ben planificades, amb aeroports que tinguin avions, perquè ens estem, en aquests moments, són la risa del món sencer. Un gran event en l'aeroport de Castelló que pensem que està molt mal planificat i s'ha de haver fet les coses millor. Senyora Larte, l'AVE sense estudi d'impacte ambiental, ens va prometre vostè que seria un AVE soterrat i els socialistes ens han dedicat un AVE que ha destrossat l'Horta amb una muralla. Això és una vergonya. Per què no tenim pes polític en Madrid? I el que no es pot fer és enganyar a la gent. Dir unes coses, prometre unes coses i després fer polítiques de dreta. I això no es pot consentir. Com les que van fer vostès aprovant un pla de rodalies, de proximitat, necessari per a garantir la mobilitat en el nostre territori, que és el transport públic ferroviari que utilitza tot el món, i vostès no han invertit ni un euro, ni Zapatero ni el senyor Camps. Pla de rodalies. Què passa en l'engany
de la línia fèrria Gandia-Oliva-Dénia? Una autèntica vergonya. O què passa amb les rodalies de Castelló? Ni les han contemplat en aquest projecte que vostès van firmar conjuntament. O què passa en l'eix necessari de connexió entre Elx, l'aeroport de l'Altet i Alacant? Ni un euro. Què passa en la línia, que és una vergonya deixada com està, d'Ontinyent al Coll? Què passa en el nostre benestar? Ara que caldria invertir en l'important, vostès no tenen ni un duro. I com sempre, les inversions a casa nostra, les últimes. Jo els proposo una cosa. Ja que no tenim aquestes infraestructures, que reclamem tots la supressió del peatge de l'autopista AP7, perquè els valencians no som un poble de peatge, i vostès han votat en contra i vostès no ho han volgut tramitar, perquè de vostès, del PP i del PSOE, manen els poderosos. I mentrestant, la gent a pagar i a rascar-se la butxaca quan agafa l'autopista de peatge, quan en altres llocs d'Espanya s'ha rescatat l'autopista per a l'ús públic, i a casa nostra no. Diguem tots junts, no a la pròrroga de Cofrents. Mentre el govern socialista prorroga Cofrents i el govern valencià no diu res, s'han carregat a 50.000 productors d'energia solar. A casa nostra 5.000. I ens juguem el futur en l'energia solar. Això no són polítiques progressistes de posar-li els diners en la butxaca a Iberdrola i arruïnar els xicotets propietaris de l'energia solar. Compromís aposta per un territori viu, habitable, sense nuclears, amb energies solars i amb un transport públic i que pugui funcionar. I autopista sense peatge i gratuïta. Estem en el...